princeses, prínceps. Oh, i això què és? Estic content! On estic? A l'època medieval! A on he arribat? Quina por! Que em trobaré! Jo no sé! Ai, però si estem al carnaval! Si sóc jo, el Carnestoltes! De què vinc aquest any? Sóc una princesa? Sóc algo diferent! Oh, que bé que ens ho passarem! Bé, vosaltres podeu anar! De reis, de reines, de prínceps, de princeses, ai, de doncelles i guerrers, o de petits bailets. Que bé que ens ho passarem! Nens, prepareu les coses, que hi comencem la setmana boja! Vosaltres us heu de preparar i amb molta il·lusió moltes coses haureu de portar. Què portarem dilluns? Apunteu, apunteu, nens! Dilluns portarem un barret al cap. Ui, quina festa! Que bé que ens ho passarem! Dimarts, unes bones ulleres tu et posaràs. I el dimecres? El dimecres portarem un gran bigotis que a la cara ens ficarem. Te'l pots pintar, o te'l pots dibuixar, o potser te'l pots comprar. És igual, però el bigoti a la cara s'ha de posar. Atenció, nens, que arriba dijous. El dijous, com diu la festa, fa molt de goig portar una bona perruca. Mireu, mireu, quantes perruques podem trobar, i de molts colors diferents. Podem trobar vermelles, blaves, inclús de punk i de princeses. Mireu que maca vingui aquest any. Oh, sí que vaig elevant. Nens i nenes, prepareu-vos, que la setmana boja entra allà. I per acabar la festa, com sempre, una gran rua tu faràs. Tots ens posarem en fila i pel carrer molt alegres cantant anirem, ballarem i saltarem, i la gran festa tu faràs. Vine amb mi, farem una gran gresca, oh, que bé que ens ho passarem, tocarem i ballarem. I potser alguna cosa també picarem. És molt Això és molt important perquè a l'edat mitjana tu estaràs. Aquests són els instruments. Podeu venir també amb pitos i també timbals. Que bé que ens ho passarem. I la gresca tots farem. Acompanyeu-me, nens.